Va ser a principis d'aquest mes de desembre quan el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca va atorgar el reconeixement a diversos estudiants en el marc dels Premis Jordi Pujiula. I divendres va tenir lloc l'acte en el qual els guardonats van presentar els seus treballs al Casal Marià d'Olot, un total de 6 guanyadors en l'àmbit de la ciència i la tecnologia. Realment dona moltes ganes de seguir treballant endavant i de seguir buscant recerques i que realment que es reconegui el treball que has fet doncs, té molt de mèrit i jo ho considero molt important. Bé, és una mica això de valorar l'esforç que has fet perquè jo hi vaig deixar moltes hores i molt d'esforç i d'alguna manera et diuen, mira, doncs realment va ser alguna cosa interessant i que estava bé.